Marítim, directora de l'IES Conselleria, director del Col·legi de la Sagrada Família, coordinador de l'Erasmus, guardonats, senyores i senyors. Ja és el segon any consecutiu, tinc l'oportunitat de compartir amb vosaltres, estudiants de diferents centres valencians, a més de l'IES Conselleria i el Col·legi Sagrada Família, este lliurament de diplomes que certifica la vostra participació del programa IET, cofinançat pel programa Erasmus Plus de la Unió Europea. Uns diplomes que posen en valor les vostres capacitats, experiència, coneixements, habilitats comunicatives per accedir al mercat laboral del turisme actiu. Enhorabona, per tant, pel profit que heu tret d'una iniciativa concebuda, com indica el nom del programa, per obrir una porta d'ocupació als joves per a continuar combatent l'atur juvenil. Torneu a la vostra ciutat amb el bagatge d'un desenvolupament sobre el terreny en allò a què aspireu a guanyar-vos dignament la vida. Us reitero la meva felicitació, la felicitació en nom de l'alcaldia i de l'Ajuntament i vos desitjo un gratificant futur com a guies de muntanya, eqüestre o amb bicicleta en l'exercici d'una professió que tindreu l'oportunitat de desenvolupar en contacte amb la natura. Moltes gràcies. Hoy es un día muy importante para vosotros que os habéis esforzado durante 2 años para conseguir ser técnicos de actividades en el medio natural. Vosotros que habéis salido al exterior a realizar esas prácticas en centro de trabajo en otros países de la Unión Europea como Malta o Irlanda. Pues bueno, hoy estamos aquí para que nuestro alcalde y también compañero os haga entrega de Europass, ese currículum europeo que lo que pretende es velar por la transparencia de las cualificaciones y las competencias. Hemos avanzado mucho en este proceso integrador, llegando a consolidar lo que se conoce como ciudadanía europea. Y efectivamente vosotros, los jóvenes, sois los primeros herederos. Esperamos que os beneficiéis tanto a nivel personal como profesional. No debéis olvidar que este proceso os ha permitido conocer nuevas culturas, mejorar competencias, adquirir conocimientos en otras lenguas y, en definitiva, prepararos de forma óptima para convertiros en grandes profesionales. Todo ello gracias a una formación profesional moderna, activa y dinámica, que está en constante desarrollo, capaz de adaptarse a los nuevos tiempos y exigencias de la economía global. Vosotros sois un ejemplo claro. Felicidades. Per a donar-me l'activitat perquè vingueu a recollir els vostres Europass